Llibre dels Salms. Capítol 113. Versets de l'1 al 9. Llueu els que serviu al Senyor. Llueu el nom del Senyor. Beneït sigui el nom del Senyor des d'ara i per sempre més. Des de la sortida fins a la posta del sol sigui lloat el nom del Senyor. El Senyor és excels, per damunt de tots els pobles. La seva glòria s'eleva més enllà del cel. Qui és com el Senyor, Déu nostre, que té en les altures la seva estada, que es rebaixa per mirar el cel i la terra. Ell aixeca de la pols l'indefens, fa alçar el pobre de la immundícia per fer-lo seure entre els prínceps, amb els nobles del seu poble, que instaura en família la que era estèril, la fa mare amb el goig dels fills. Al·leluia!